Atenció, atenció. Plano d'ella, si us plau. mireu la seva camisa, la seva blusa, els seus pantalons. <laughs> què està passant? Casualitats de la vida. Sí, casualitats. Sí, sí. Casualitats de la vida. Bona nit, com estàs, Iman? Com estàs? Molt bé, i tu què tal? Sí. tal? Com ha anat el dia? Dilluns. Un dia que ha començat raro. Sí? Però que està acabant molt bé està acabat molt bé. Ja està. està bé, eh? Hi ha una mosca per aquí, sí, ja he que, vist. o la mosca o jo, Crec un que dels dos. quan he entrat jo a l'estudi. No, a ja, seguir. ja estava abans, ja estava ah, abans. ja aquest, aquest color que seria lila, violeta, que no, és bé. que aquest color m'encanta, és un dels meus és colors un... corporatius predirectes. Un color... bordeus? També, color vino. Exacte, és eh? es que la tele no s'aprecia tan bé com, com bueno, la realitat. Bueno, escolta'm, què ens expliques avui, Manu? Bé, avui et proposo un joc. Un joc, molt bé. Hemos venido a jugar. Hemos venido a jugar. Aquesta frase de l'1, 2, 3 la tens al cap? No. No. 1, 2, 3, respon otra vez un gran concurs de televisió espanyola que els concursants deien, hemos venido a jugar, i al final se'n duien 0 pesetas, 0 euros. Bueno, pues hemos venido a jugar porque aquí probablement t'enduràs 0 pesetes 0 euros, així que... 0 <laughs> pesetes, 0 pesetes L'única gràcia d'aquest joc és jugar i participar. Ja està. Bé, el joc consisteix en, o sigui, té no és... jo et faré una sèrie de preguntes i tindràs dues opcions uh -huh. llavors, eh, una copa fe, me responguis, jo et diré el percentatge uh. de gent sí. que ha respost cada una de les qüestions. Molt bé o sigui, Aquesta és la curiositat. Super de, del joc. Molt Vinga. fàcil. Dispari. Comencem. Pregunta número 1. Què preferiria ser abduït per uns extraterrestres Ui. o ser segrestat per uns terroristes? Abduït d'extraterrestres, home, només faltaria. Ah, pues, molt bé. El 76%, el 76 de les persones que han respost coincideixen amb tu. Ja. Yeah. De moment, tot Anem correcte. Anem bé. Va, la segona pregunta. Què preferiries? perdre una mà. Ah, pensava que em diries perdre un ou, que anava més fort a l'enquesta. De nou, perdre no, un, un peu. Una mà, una mà. Una mà. Un Vinga. peu, una mà. Vinga. O? O un peu. Una mà o un peu. Mira. Jo la tinc clara. Jo també. M'estiu més perdre, perdre un peu. És es que sabia, ho sabia, ho tenia clar. Però és que és el teu cervell i el de Toni Lombarte. No, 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 però a, a veure... Com que no? Com que no? Què vols, perdre un peu o una mà? Diu, no, doncs pues de 60... Un, un, evident, Evidentment un peu, ja està. El 61% de les persones que coincideix amb tu. Pense que preferiria... I d'entre homes i dones, també? No, no hi ha distinció entre homes i dones. Jo crec que Perquè la, crec la que majoria d'homes s'estima si... més perdre un peu. Què més seu <laughs> <laughs> em presenta? Aviam, què preferiries? Viure la resta de la teva vida sense eix o sense sort? Sense sent sec o sent sord? Podia, podia escollir ser tenir vista i tenir oïda? No, no, no. no. no, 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 Però no. Ser, sent, sent sort. Eh, si és mateix, que no té gràcia eh? perquè estàs coincidint tota l'estona, estàs coincidint amb el que diu tot el no, no món. No, senyal que estic fort. Que estàs, que estàs, que estàs bé. Estic bé del cap. Vale, el 73% dels no m'has dit res del, meu pentinat sí, no, eh? eh yeah, et, et veig molt, Lluent. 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 Brillant. Sí. Brillant, sí, sí. La pròxima vegada et portaré... Sí, sí. Polvos, digues la paraula, que no passa res. Vinga. Sí. sí. Polvos sí. traslúcidos matificantes. Molt bé. Vale. Per exemple, una altra qüestió. Preferiries viure una, un apocalipsi zombi o un apocalipsi de robots? Aquestes, no, zombis o de robots? Sí, zombis o robots. Va, de robots, robots vinga. Mi zombis no, aquests que caminen a poc a poc, tipus... Per què? Però has de justificar la teva resposta. No, no perquè no m'agraden. No, no, no. no, els zombis aquests de Michael Jackson, de... No m'agraden, no m'agraden. No robots. Igual vale, que tothom, 71% ja està, ja i 29%. Eh? Què preferiries menjar-te? Ui, cojo ojo amb la pregunta, eh? Què preferiria menjar-me? Senar els no, Abans que acabis, jo sí. Què? No, t'ho diré. No, vinga. No, que és televisió. Vinga, pregunta. 100 escarabats, viu? escarabats vius? 100 escarabats vius? No, no cal, no, no. L'altra opció. 100 formigues vives? 100 formigues vives. I un escarabat viu? Mira. Els escarabats són més xitsa que les formigues. M'estic contenint molt, eh? M'estic contenint molt. M'estic contenint molt i millor que no jo crec que faríem una última pregunta i ja tancaríem, eh? Perquè ja? És que, sí, sí, perquè és que ja estic pràcticament sobre d'hora i, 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 jo ja em conec. Perquè hi haurà un dia que aquesta línia que veus aquí jo la traspassaré. Ui. Sí. I el Toni lo sabe. Venga, I tu ara. també ho saps. Sí, jo també ho sé. No passa res, però no. Eh, que què que passa jo faig veure que línia. no sé res. Sí, tu fas veure que no, però en el fons... Coses de la vida. Sí. Bueno, la fer l'última ja pregunta? Sí, sí, tenir ja la acabant. mateixa vida durant mil anys? Com? Viure mil anys? Viure la vida, anys? La teva vida actual? Sí. O tenir deu vides diferents, però de 100 anys cadascuna? 10 vides diferents, de 100 anys cadascuna? A ah, veure, eh, però et pot tocar una, cuca, ser una cucaratxa? No, bueno, mira, ja està. <laughs> ja, fins aquí el programa. És a dir... <laughs> un escarabat, un cucaratxa. <laughs> mira. Et pot tocar ser una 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 un escarabat durant, 100 anys? <ríe> tu, <ríe> Iman, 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 Ai, Sergi, tinguem, la pau, eh? tinguem, Venga, la tinguem la festa en pau. Eh? tinguem la festa en pau. Gràcies per la teva col·laboració, per aquest test, que m'ha sorprès, eh? M'ha sorprès, però ja has vist que les respostes estaven no claríssimes. No m'has contestat l'últim, ah, si m'has dit que el... Sí, sí, sí. 100 vides, 10 vides diferents, 100 100, 100 euros, sí, sí, sí. 100 euros. Iman, moltíssimes gràcies Moltes per venir. Moltes gràcies, Sergi. Eh? I a vosaltres també per la vostra participació i presència, que la notem, eh? I tant que la notem. Al nostre plató i els nostres estudis. A la realització, Toni Lombarte, família Gràcia, serà fins demà dimarts. Molt bona nit.